la primera reacció és que és un equip desconegut en quant a que sí que sabem que és una ciutat on té dos equips, un d'ells que juga a Champions i aquest altre, el ZTR, però també és veritat que no ens han d'enganyar, o sigui, hem driblat els cocos, diríem, d'una manera, però tampoc crec que sigui un rival fàcil. De primeras, todo el mundo estaba pensando en intentar evitar a equipos como Fuche, Berlín, diríamos el Oporto también, el Kolding, que le ha tocado a León. Pero bueno, que al final estamos hablando de un equipo ucraniano que es un equipo muy guerrillero, que al final todos los equipos que están allí, a priori, hay equipos con menos nivel que este equipo ucraniano, que al final creemos que en su pista va a ser muy duro, que vienen de una eliminatoria dura en la que han eliminado al Wacker Thun. Clar, és el partit de tornada, és el partit que clar, que tu jugues tot, perquè tot i que aquí facis molt bé la feina, tu jugaràs tot allà. I sembla ser que logísticament tampoc serà fàcil. Està a 6 hores i mitja en cotxe de la capital, de Kiev. Crec que té aeroport i hi ha un altre aeroport més a prop, però és una situació logísticament complicada. A més, venim d'un partit que juguem dimecres a casa, no deixa de ser dimecres, i és molt probable que hagin de marxar dijous o divendres cap allà i juguem dissabte. Vull dir que, bueno, no serà fàcil. No, personalmente no conozco Ucrania, y mira, es una cosa nueva que yo tengo. Pero bueno, al final, todos estos países que se viven mucho, los deportes, yo creo que va a ser muy complicado. Y al final, como todo, es un territorio hostil y que van a querer llevarse a la eliminatoria y quedarse. Y para ellos sería también un logro, igual que para nosotros. Y bueno, yo creo que de primeras es una eliminatoria bastante igualada. Estàvem tots esperant el sorteig i ara queda un mes encara per jugar. Tenim aquesta setmana un partit superimportant contra Ademar. Ha sigut una píndola de dir, hòstia, tornem-hi a Europa, tenim moltes ganes. Aquesta setmana toca Ademar, que és molt, molt important. De fet, és el partit fins ara el que hem tingut el més important, que ens posarà allà on ens toca de moment. Però sí que és veritat que tenir un mes vista a la competició europea que l'any passat ens va donar tantes alegries, doncs penso que fa molta gràcia. Pues es muy especial, es como nuestra competición, digamos, ¿no? Que el año pasado vivimos unos momentos muy bonitos. También hay que tener claro que estamos a lo que estamos, el primero es la Liga, y este fin de semana tenemos León, que va a ser un partido complicadísimo, pero bueno, que también tenemos muchas ganas de empezar ahí el meneo en EHF.